La parada de Teixa al carrer Pau Claris de Barcelona passarà a partir d'aquest dilluns a la història. La companyia d'autocars ha hagut de reubicar i ampliar les seves estacions a la ciutat comtal. A partir d'avui, la parada del carrer Pau Claris de Barcelona queda anul·lada. L'empresa, però, de moment, mantindrà les oficines actuals al mateix carrer on hi havia fins ara la parada. Els bitllets es podran comprar a aquestes oficines o dalt dels autobusos. Des de Teixa expliquen que el motiu dels canvis es deu a la redistribució viària que està fent l'Ajuntament de Barcelona des de fa més d'un any, reubicant parades d'autocars interurbans del centre de la capital. La companyia ha aprofitat la situació per ampliar el seu servei i crear més parades per als viatgers que surten o arriben de Barcelona en espera d'una nova estació a Plaça Espanya. La parada, que s'ubicava a la cantonada del carrer Pau Claris amb Consell de Cent, se situarà un carrer més amunt, al carrer Aragó 271, a tocar del Passeig de Gràcia. Aquesta servirà per als trajectes d'arribada. Per als trajectes que marxin de Barcelona, s'utilitzarà una nova parada ubicada a Gran Via 658, a pocs metres més avall de la que hi havia a Pau Claris. Aquesta estarà ubicada entre Roger de Llúria i Pau Claris, més a prop de Plaça Catalunya. A més, però, es crearà una tercera parada nova al carrer Tarragona 129, entre la Plaça Espanya i Sants Estació. Aquesta parada servirà per a viatges que arribin o marxin de Barcelona. A més d'aquestes novetats, es manté com sempre la parada que hi havia a la Sagrera. Aquesta encara serà la primera parada que faran els trajectes que arribin a Barcelona i només servirà per a descarregar passatgers que arriben a la capital.